Hola, soc Pau. Espera, que lo canvio. Hola, soc Pau, benvinguts a un nou vídeo. Avui la veritat és que portem un vlog diferent, un vlog a la neu. Tenia ganes de gravar un vídeo complet fora de casa perquè ja estic fart de gravar-ho dins de casa. Llavors, anem a la Molina, tenim 3 hores de viatge, és anar i tornar al mateix dia, és un sube i baja en tota regla. I vaig en Zare. Hello. I anem en el seu cotxe i xinotxant cap allà. Així que som-hi, nois, i ens veiem per allí. Vale, pues ja estem a les pistes d'esquí, hem aparcat, després de 3 hores ja estem aquí. Pillarem el forfait del migdia, que és més barat, 35 euros, que un dia és 50 euros més el lloguer i tot, és que és una pasta esquiar. I ara anem a pillar l'esquí, el forfait, bueno, l'snow, i anem a dinar. I també llavors passarem a la càmera de GoPro, o sigui que farem avui un POV. Un POV snow, bueno, fent intent de snow perquè esta serà la segona vegada i la meva primera vegada vaig caure més vegades que en tota la meva vida, o sigui, va ser una puta locura. És que em fa molt de respecte, però bueno, que anem un poc a l'aventura, sortim un poc de la zona de confort capitís i ens anem a divertir un poc. Vale, pues ja estem, ja hem pillat el forfait de migdia, 35 eurets, ja hem pillat l'alquiler. Ara mateix Zale se n'ha anat a una pista, bueno, verda, però que tens que agafar el telesilles. Jo és que primer no, jo vull agafar una debutant, no em vull complicar la vida, que jo solo he fet snow una vegada i vaig més cagar, me cago en Déu. Així que anem a veure com va això i a veure si mos fotem moltes hòsties o què. Uy! ¿Qué mira, bobo? Ja hem fet la primera baixada, ha sigut horrible. No sé quantes vegades ens hem caigut, ens hem caigut moltes. La veritat és que estic en pitjor nivell del que me pensava, però bueno, ara baixarem per segona vegada i intentarem aprendre a frenar, perquè no sé ni frenar, tio. No sé ni frenar, ni sé com s'ha que frenar. Vaig aprenent de lo que vaig veient aquí ara mateix. No tinc ninguna concepció bàsica de l'snow, així que sol faig que caure. I veient el panorama que avui no podré sortir d'aquí de la debutant, el repte serà baixar sense caure. Me fa vergonya posar la càmera de GoPro perquè la gent se deu pensar que soc pro, és que no duro ni 3 metres. Però bueno, el que sigui pel contingut, no? Tienes que pillar el truquillo, Joder! I Zale, que estic a dalt aquí i ja simplement lo de dalt per a baixar un poc ja me costa, o sigui, el telesilles no aniré, tio. Vale, pues ja estic a dalt. La pista és bastant... Bueno, estem més alts. S'han fet amic d'un paio d'allà dalt i Zale se n'ha anat a fer una pista més complicada. Jo ja m'he caigut des del telesilles.
I ara ens tornarem a caure a esta pista, però dona igual, anem practicant, que estic mirant aquí, tinc que mirar cap allí, però bueno, ja me disculpeu. Tenim que anar millorant i això. Així que som-hi amb la càmera GoPro, espero que se facin bons clips i anem cap allà. Hostia, tío. Increíble. Ah, puta. Està millor, això. Anem a intentar complir el baixar una pista sense putament caure. Suposo que sol poder baixar 2 més, a veure si en 2 ho aconsegueixo. Però Sarek, no m'estic notant el cul quasi, que pareix que m'hagin penetrat però de mala forma. Però bueno, aquí seguirem. ¿Ha caigut? Vamos, joder. Vale, ahora sí que caigo, con eso sin hacerlo con... Vale, pues ja hem acabat el dia. Què tal, Saler? Com t'ha paregut? Bueno, què tal? A tope. Jo he caigut moltes vegades. Sí, he après bastant, però l'última ronda que han fet, que jo no tenia pensat fer-la, m'he caigut 1000 vegades. Però bueno, que ha estat guai la veritat avui. Espero que hagi molat este vlog, no sé què tal vos apareixerà, però espero que vos hagi agradat i sigui entretingut un poquet. Bueno, i dit això, pues me'n vaig ja, ¿vale? Me cago en Déu, me'n vaig con... Ese de ahí es Pau. Bueno, el de delante no. El de delante sabe, pero Pau... Mira, mira, mira. Mira.